Les reaccions a la decisió del Suprem es poden resumir en indignació entre els consumidors, en crítiques a la independència del tribunal i en satisfacció per part de la banca. Les accions dels bancs en borsa s'han disparat avui de matí, tot i que els guanys s'han frenat després d'aquest anunci de Pedro Sánchez. Economistes, advocats i altres professionals del sector parlen de desprestigi del tribunal i les associacions de consumidors clamen contra la sentència, però animen a seguir reclamant la resta de despeses de clàusules abusives. És sens dubte la notícia més comentada del dia. La decisió del Suprem que el client segueixi impagant l'import de les hipoteques deixa satisfacció a la banca, indignació entre els ciutadans i fortes crítiques cap al tribunal amb peticions de dimissions. La primera conseqüència pràctica és que l'Agència Tributària de les Illes no haurà de tornar a 40.000 hipotecats balears als 157 milions d'euros recaptats per l'impost, però això no ha deixat satisfeta la titular d'Hisenda. La decisió que acaben prenent també molt sorprèn, no? Però, i també lamentam, no?, l'expectativa que s'havia creat cara als ciutadans, o la frustració que creen els ciutadans de que deixarien de pagar aquest impost ells. Per a les associacions de consumidors, la pressió de la banca ha guanyat i ha perdut la ciutadania. O sea, la banca le dice vamos a perder mucho dinero y retroceden. Por lo tanto, creemos que es humillante para el tribunal, que pierde cualquier confianza que podía haber en los consumidores y muy mala noticia para los consumidores. Economistes i advocats també consideren que la divisió dins el Suprem perjudica greument la seva credibilitat. És una aberració. Estem davant d'una aberració. Per què estem davant d'una aberració? Perquè el que se tractava era d'arribar a un criteri tècnic sobre qui ha de pagar un impost. Aquest criteri tècnic no se pot votar i sortir 15 que sí i 13 que no. No ha estat una actuació molt beneficiosa, inclús per la seva pròpia imatge, tota vegada que s'ha creat una situació de certa inquietud jurídica. Al final tots coincideixen que seran els tribunals europeus qui tindran la darrera paraula. Pentura això, d'aquí un any o dos vendràs tribunal europeu i acabaràs tirant les hores en els magistrats que varen votar en contra. Bé, ho tindrem que esperar. La recomanació als clients és que segueixin reclamant les despeses de notaria, gestoria, registre i la comissió d'obertura com a clàusules abusives. Mentrestant, els bancs diuen que ha tornat la seguretat jurídica i a la borsa ja comencen a recuperar el que han perdut aquestes setmanes d'incertesa.